Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 9 d'octubre, tertúlia 13 de la temporada. El ministre d'Afers Estrangers, Josep Borrell, ha acusat el president català Quim Torra de buscar fer xantatge al president del govern Pedro Sánchez amb els seus ultimàtums sobre el referèndum i també d'intentar vilipendiar l'Estat cada vegada que en té ocasió. Per aquest motiu, ha reconegut el propi ministre, no s'ha convidat a la Generalitat a participar en el tercer fòrum regional de la Unió per la Mediterrània que s'ha celebrat a Barcelona. Borrell ha aprofitat la seva roda de premsa al fòrum per acusar Torra de voler ser el capitost dels agitadors de carrer a Catalunya i ha conclòs, si fa tot això, no pot esperar que se li convidi en un acte protocolari, la presència del qual no és imprescindible, ha dit en al·lusió al fòrum. Borrell potser no sap que Torra és el president de la comunitat autònoma on s'ha fet el fòrum. No deixa de ser curiós. Obrim la barra lliure. Avui volem parlar... Avui estarem molt pacífics, la qual cosa és fantàstica, perquè volem parlar de biodesenvolupament conscient, transformació personal i aprenentatge integral. Precisament són uns cursos que es faran un cop cada mes, durant tota aquesta tardor i fins al gener, que es parlaran de temes molt interessants, com l'eneagrama, els oponoponos, el xamanisme, el coaching, l'arbre genealògic, de tot això en parlarem en aquesta tertúlia amb una de les persones de l'equip, que abans ens ha portat aquest llibre, gràcies. Me l'ha dedicat i tot, fantàstic. I és el Salvador Companyó, benvingut, gràcies per acompanyar-nos, parlarem d'aquest tema. Gràcies. Gràcies. Saludem a Valentí Martínez, a David Carreter, a Mercè Casals, a Xus Pérez i a Pepe Empez. Benvinguts tots. I avui, Valentí, tenim una cosa per tu. Com me dice? Sí. Molt bé. Perquè el Valentí fa 18 anys que està a les nostres tertúlies. Ah, però fa 18 anys i... Que bo. Pensa sí. Que tu se lo durà tothom pel carrer, jo ja estic. Ah, home, moltíssimes gràcies. I diu així, benvolgut Valentí, serveixen aquestes ratlles per fer un record. Fa 18 anys, sí, 18 anys, que ens acompanyes a les nostres tertúlies. Vas venir el primer cop com a convidat i ja t'hi vas quedar. En tot aquest temps hem passat de tot en el panorama polític, social, cultural, artístic, esportiu. En fi, que al voltant d'aquesta taula hi hem trobat a tothom. I sempre has estat just i clar en els teus comentaris. Amable quan és tan necessari i punyent i realista quan ha fet falta. Hem compartit tertúlies originals on les teves filles eren les tertulianes, que petites i que dones que són ara. Moments paral·lels amb l'Auca de la Llum, que va néixer al teu despatx de la FUP, hem fet camí plegats. Gràcies per aquests 18 anys en què també has passat a ser el doctor Valentí Martínez, que per molts anys. Ah, moltes gràcies. Molt bé. Què? Molt bé. Com passa el temps, eh? Les paraules, eh? I quina emoció, ara. No t'esperaves, eh? No, bueno, de fet, la Pilar deia... Parlàvem dels 18 anys i tal, i no... De fet, el temps passa volant, és veritat. I la veritat és que no m'ho esperava. I les paraules extraordinàries. I, bueno, un plaer, jo sempre dic que és un luxe compartir tertúlia, compartir crítica, compartir argument, compartir amistat. I penso que amb aquests 18 anys jo crec que hem tocat absolutament tots els temes que hi havia per haver-hi més, però sempre amb respecte, no amb consideració. I compartir això amb gent que t'aprecies i t'estimes des de fa molts anys, doncs és un luxe. Per tant, mentre em seguiu... Compartir mariscades. També. Per tant, mentre em segueixin convidant a venir aquí, serà un plaer seguir venint i ho faré. No, però jo explicava, i potser això s'ha dit poc, perquè ho hem explicat en poques ocasions, que l'obra de teatre de l'Auca de la Llum, que en aquest cas els dimarts la Xus, el Pepe i vam ser, va néixer al despatx de la FUP del Valentí, perquè en aquells moments la regidora Rosa Argelaguet deia que feia teatre, i el Valentí diu, i per què no fem teatre nosaltres, no hi tornem? I allà va néixer una altra vegada a tornar a fer l'Auca de la Llum, i realment ha sigut una experiència molt bonica que tots vam compartir i que ens vam passar molt bé. I deia això de les seves filles, perquè en una època d'any vam fer tertúlies per vacances de Nadal amb nens i nenes, fills i filles de tertulians, i en aquest cas les seves dues filles hi eren, i una d'elles era del Real Madrid. Sí, sí, la petita. El creu és? No. Però ho deia sèria, eh? I s'enfrontava a tots, tots eren del Barça, i ella, doncs jo soc del Madrid. I tots vam quedar flipats, vam dir, però què està dient? Li va durar, jo crec, el programa i 3 mesos, eh? Després ja va canviar d'equip, però sí, sí, és veritat, vam fer les tertúlies aquelles infantils, que eren molt xules, a més. Era molt bonic. Superdivertides, eh? Sí. A més a més, tan petites i tan petits com... Tenien una capacitat extraordinària. Quina edat tenien? Doncs mira, la petita hauria de tenir 6 anys, la gran potser 8, 9 anys. Sí, és la petita, sí. Ens vam portar convidats, jugadors de bàsquet i músics i de tot, va ser molt xulo. Però clar, el grup de tertúlies era de nens i nenes petites, no? Per tant, entre ells també
un cop passada la vergonya inicial. Ha sortit la tele... I... No, eren de ràdio. Però bueno, no deixa de ser... Un micròfon. No, espai que aquells que mediatitza, no? I la veritat que va ser molt divertit, ho comentem moltes vegades. Sí, molt divertit. Sí, sí. Moltíssimes gràcies. Et donaré la carta, la tinc aquí. I què deia, Xus, que t'ho han comentat, això? Ui. Ets la Xus. Sí, sí. Oh, molt bé, enhorabona, que maco. Ja, no sé què, bueno... Sí, molta gent. Al barri, clar. El Pepi també va fer 18 anys, eh? També els va complir. Parlant de 18 anys, el Pepi estava amb els 40 anys del Partit Socialista. Sí. Per tant, vol dir que fa 40 anys, quan es va crear aquí a Manresa, ja hi eres. Sí. Ja va ser dels fundadors. Dos anys abans estava. Oh, però dos anys abans era l'època en què no es podia dir qualsevol cosa. O sigui, ja. El PSC Congrés, i després hi va la unificació, i el que se celebrava ara és la unificació, que va veure en su dia, del PSC Congrés, PSC Regrupament, el PSC Popular, que era del Tierno Galván, i la Federació Catalana del PSOE. Entonces, de aquí va salir el que és actualment el PSC. O sea, sí, jo soy de los que todavía... Estem des del primer dia con la mateixa chaqueta, la mateixa rosa i la mateixa il·lusió. Això és veritat, i ho hem dit aquí en moltes ocasions. No, canviaré. Que el PP és incombustible en aquest aspecte. Éreu molta colla dels de fa 40 anys? A part de Jordi Marçal, que vaig veure... En la zona aquesta, 18 persones. 18. Unidor. Pues sí. Molt bé. Fantàstic. Alguna cosa a comentar o anem ja cap al tema interessant del biodesenvolupament conscient, que volem que el Salvador ens expliqui per què neix de fer aquest curs. Bé, bueno, al final tot comença amb una idea, sí? Tot passa per dintre la ment. Vaig fer diverses formacions, els últims anys m'he anat formant en diverses disciplines, i crec que 2015 vaig començar a donar uns cursos jo sol, sí, d'unes quantes hores, dividit en diversos dies, pel Berguedà, inclús algun per aquí al Bages. I em va donar la sensació que el podia complementar portant algú més, sí, que pogués fer una aportació més profunda en alguna altra àrea per donar un millor coneixement i per poder que les persones experimentessin un canvi més potent. I de comentar-ho amb algun company que havíem estudiat junts aquesta possibilitat, doncs d'aquí va començar la idea de doncs, afegir-ne un altre, i fins que vam dir, fem un curs gran amb un format ja d'envergadura i que realment les persones puguin veure de primera mà a la base de diverses disciplines de desenvolupament personal i que els hi serveixi per la vida pràctica, per poder generar un canvi intern que al final també llavors és un canvi extern. Dèiem que és tota una jornada de dissabte a Sant Fruitós de Bages, a l'Espai Mímet, que està al carrer Pintor Cert 12 baixos, com dèiem, Sant Fruitós, de les 9 del matí a les 7 de la tarda. La primera jornada la vas impartir tu mateix i Helena Soler, de coaching i gestió de les emocions. Com va anar? Era molta colla? Perquè si és molta colla tampoc no va massa bé, Va anar molt bé, sí. Va anar genial. Jo vaig fer el matí dedicat al coaching, a posar que cada persona es pogués posar els objectius, saber la manera de trobar quin objectiu vol i el camí per arribar-hi, i a la tarda l'Helena Soler amb la gestió emocional. És la tercera edició, aquest cop el grup, mira, és el grup més petit que hem tingut fins ara. De totes maneres, hi ha la possibilitat també d'afegir-se al curs, perquè a la primera classe diverses de les persones inscrites no van poder assistir, per la raó que fos personal de cadascú, i hem decidit repetir-la en un moment que en comú que tothom els hi vagi bé. O sigui que el curs es pot fer encara totalment. Sí, el que fem també és que si una persona no pot assistir a una classe, doncs a l'edició següent la pugui recuperar. El que passa que el grup sempre és el mateix. No és que una persona pugui venir aquest dia perquè fan Enneagrama i li agrada, sinó que procurem que el grup sigui el mateix durant tot el curs, perquè així es facilita també la comunicació entre les persones. I clar, com que és un grup de desenvolupament personal, d'autoconeixement, apareixen moltes coses personals. I llavors, perquè no entri i surti gent de la classe que pugui incidir amb aquesta facilitat d'expressar-se, de trobar-se a gust per poder-se expressar, doncs el que fem és un grup tancat. I no pot ser que vagis només un dia amb una xerrada, s'ha de ser tot el curs. Sí. Molt bé, vosaltres sabeu que són els oponoponos?
Los què? És que li volia demanar, dic, això de l'Oponopono. No, hi ha tres coses que li volia... A veure, on és això? Sí, hi ha tres coses que... Oponopono. Per curiositat, això de l'Oponopono, què és? Després això de l'astrologia psicològica. I després com s'incorpora la física quàntica amb el desenvolupament de les persones. Bueno, és una física quàntica una mica diferent de la que teniu vosaltres imaginada, eh? Que, per cert, des d'aquí vull saludar a la doctora Maria Dolors Ubiols, perquè és una autèntica crac i dona uns cursos fantàstics, però és una física quàntica que no és la que us imagineu, eh? No, és una altra. No. No és aquella? No. La del gato que està lluny i que tal? No. No. Que estan no, no va per aquí, no va per aquí. Està en dos llocs, o tres o quatre. Oh, el gato, sí. Sí, en recorda't allà, eh? Parlem de l'Oponopono, primer. Sí. Bueno, primer, jo estic format en diverses disciplines, però no en totes, per això hi ha especialistes que venen a fer cada una d'aquestes disciplines. Però, de fet, jo he assistit a totes les classes, he vist totes les ponències, inclús abans ja coneixia aquestes persones de tenir-hi contacte de primera vegada, d'haver compartit formacions, cursos, o el que fos, però ja ens havíem trobat. I l'Oponopono, que és una disciplina que imparteix la Ingrid Antolino, és una tècnica, crec que ancestral, hawaiana, que de fet el que consisteix és en... Bueno, és una idea general, perquè es pot aprofundir molt en cada tècnica. Consisteix en nosaltres mateixos tenir un diàleg intern, sí, unes paraules que ens recondueixin a estar presents aquí i ara i davant de qualsevol situació que, com dèiem abans, avui tindrem un dia tranquil, sí, serà relaxat, perquè hi ha coaching. Doncs quan ens estressem o quan hi ha una situació que ens desborda, el fet de dir-nos unes paraules, sí, fa que puguem tornar a recuperar el nostre estat de serenitat o de... El nostre poder, que no els factors externs condicionin el nostre estat, sinó que nosaltres sí siguem capaços de generar el nostre estat intern que desitgem per la situació. Que són fàcils, eh? Ho sento, sí, perdona'm, t'estimo, sí, gràcies. Sí. No us penseu aquí que es fa una cosa cabalística o estranya. Això abans era compte fins a 10 abans de contestar. Sí, no? Sí, també. I que això, no? Reflexiona una mica, o para, respira. Sí, és que de fet, sí, això, sí, no? Comptar fins a 10 i respirar ens va bé, és una tècnica que podem fer servir, cada un hem de trobar la nostra. El que passa que amb tècniques com aquesta, sí, ho sento, perdona, t'estimo, gràcies, com deia la Pilar, que són les paraules més usuals d'aquesta disciplina, però també hi ha moltes més frases, es pot anar aprofundint, però les primeres i les que serien la base d'utilitzar l'Oponopono serien aquestes. I aquestes serien per qualsevol interlocutor? Sí, perquè això... Hasta la persona... Jo ja te tengo l'interlocutor. Però, Mercè, si no t'ho creus, no val. Si no t'ho creus, per això, no val. Que hi haurà persones que no els hi pots dir, t'estimo. Sí, a l'arribar està fruitós. Bueno, jo ho sento, perdono, però t'estimo, depèn de qui. Jo crec que sí, eh? Sí? Tu li podies dir a tothom? No, t'aprecio de respecte. És que aquí està el misteri, clar. Hi ha un ordre o no hi ha un ordre? Però la finalitat d'aquestes paraules, si per exemple jo tinc un conflicte amb tu, si ho sento, perdona, t'estimo, gràcies, sí que ho estic dient amb tu, però en el fons hem d'entendre que ho estem dient al tot i que ho estic dient per sentir-ho, sí, per transformar el meu estat intern. Sí? Però a vegades no és només amb l'acció que estic observant, amb la persona que estic observant, sinó que la finalitat d'aquestes paraules és d'experimentar-ho a nivell més global. Mira, t'explicaré un exemple. Jo vaig intervenir, neta, però no sé una miqueta de què va. Jo el divendres estava a Barcelona i tenia una reunió a les 10 del matí. A les 9 ja era a Barcelona i al pàrquing on aparco sempre no hi havia la llum encesa, i vaig pensar, el pàrquing deu estar tancat, i anar donant voltes, i al final vaig intentar entrar, i es veu que, bueno, sabia fos la llum, vaig saber què passava, i a l'entrar, com que estava ja nerviosa, ja vaig tocar la bocina, i el senyor aquell, que m'ajuda, bueno, que estava allà del pàrquing, un pàrquing petit, va començar a cridar, i jo vaig pensar, si tu ara segueixes cridant, aquí sortirem cantant, vés a saber, el rei, que es deia abans. Doncs jo vaig aparcar el cotxe, vaig fer una miqueta això que dius tu, de comptar fins a 10, vaig fer oponoponos, i llavors a mi li va dir, miri, disculpi'm, però no era la meva intenció tocar la bocina, però és que estava nerviosa, no hi havia la llum encesa. Automàticament aquella persona... Va canviar l'actitud. Ah, clar, no es preocupi, clar, sí, la culpa sí, és sí, meva, disculpi'm. Sí, vull dir, ja està. Si jo hagués sortit allà cridant, sí, automàticament aquell senyor... Bueno, acabem, clar, bueno, vés a saber, sí, com sí, acabem, lògic, saps? Sí, una miqueta vindria a ser aquesta
tècnica. Et recomano que la facis. Sí, ja saps on l'has de fer. No, no, però sí, jo em sembla que sense... Ja n'he anat aprenent, Pilar. Sí, jo penso també... He canviat molt. Jo crec que hi ha persones que ja tenen la seva actitud i la seva manera de fer, la seva actitud davant la vida, ja és aquesta, perquè te sents molt millor quan dius, bueno, vale, què? Perquè sempre l'altre és el que... I el que no és difícil. Jo, per exemple, estimar, amb el sentit català, que és d'amor, de querer, estimo, estimar no le diria, le venia poca, le diria t'aprecio, te respecto, moltes coses, però estimar és massa fort per a mi. En el sentit castellà, no. Decir a una persona pues, que l'estimes... Te quiero, seria el te quiero, más te amo. Seria te quiero, seria te quiero, no le digo casi nadie. Que te quiero y te amo son diferents, eh? Bueno, per això. No, te amo y te quiero en castellano es lo mismo. Es una declaración de amor. Al marido, y al que sea, o al company, para mí, yo te quiero, yo no le digo a alguien que no conec gaire, oye, te quiero. Te quiero ver bien lejos. Te quiero, tú ya lo tienes, el coñi. Te quiero que te vayas. No, pero es veritat, això, puedes respetar a la gent i escoltar-la, i comprendre-la, i apreciar-la, sí, però estimar-la. No. Jo crec que té que veure el que deia la Pilar i que comparteixo molt, és una mica el tema aquest de dir com un afronta la vida i com un afronta la situació. Clar, no? Llavors hi ha gent que afronta la vida des que s'aixeca el dematí amb tensió, amb neguit, no? Amb enfrontament. I diu, buenos días, pues anda que tu, no? Estic que com emprenyar ja d'entrada, no? I en canvi hi ha gent que va per la vida amb la dinàmica... Sí, amb molt poca, per això, molt poca. Sí, com que no? La majoria va com bona actitud. Segons com tu afrontis el dia a dia teu, no? Segurament és molt més fàcil interioritzar aquestes tècniques. Si un és més tens amb el enfrontat i tal, és més complicat i suposo que has d'aprendre més aquestes coses, no? A mi m'agradaria anar per la vida amb la feina aquesta integrada. És a dir, que la gent no estuvés això, no? Però és el que van dir, a les 9 de matí tothom pitant, tothom... Què dius? Jo visc en un altre lloc. Marxant de casa 5 minuts abans. Tothom. Claro. Hi hauria mateix merder. No. Hi hauria mateix merder. Bueno, pues uns 5 i uns altres 10, com a Alemanya, que es canvien les vacances i les fan tots iguals. Tu vas a una botiga i hi ha gent... No sé, per exemple, jo m'hi fixo molt en la gent gran. La gent gran és que mai passen pels llocs on han de passar. I dius, si no tenen pressa. No. És una actitud, d'aquí. També, de la gent. Sempre té pressa. Anem amb aquesta dinàmica normalment on la gent es relaxa relativament poc. La Pilar al principi deia, vull relaxar, vull tranquils, però és que normalment això no existeix. Fins i tot dinant, la gent està com inquieta, no? Home, i amb el telèfon mòbil al costat. Amb el telèfon mòbil al costat. És a dir, estem en una dinàmica que jo crec que l'oponomono aquest que dic... Oponopono. Hauria de ser un element quasi d'explicar... Podria ser més fàcil la paraula? Exacte, sí. No, perquè és molt maca la paraula. La traducció. Ja, però és maca la paraula. Com deia ell, és el... Com deia ell, és aquesta idea hawaiana, que és ancestral, però llavors hi ha un llibre que jo el recomano, que és del Joe Vitale, que aquest senyor té un mestre, que és un mestre hawaià, que ha adoptat aquestes tècniques. Ja sabeu que els americans són exagerats amb tot, i aleshores fan uns fòrums que poden ser 1.000, 2.000 persones, i en allà aquest senyor va fer una cosa, ho explico, no? Aquest senyor va fer una cosa molt curiosa, aquest hawaiano. Ell és psicòleg, és doctor en psicologia, i aleshores el van contractar a una presó on hi havia presos que eren malalts mentals, però amb un grau bastant elevat de malalts mentals que havien fet assassinats, que havien fet coses molt gruixudes, vull dir, no coses senzilles. I aleshores ell es va limitar durant tot un any a mirar-se els dossiers on hi havia la informació sobre aquests malalts mentals. No els va visitar mai. Mai els va visitar. I al cap d'un any, un 90% d'aquestes persones estaven tranquil·les. I fins i tot podien sortir al carrer. I ell no els va veure mai, en aquests. Llavors, com va intervenir? Com ho va modificar, això? Bé, això poder aniríem ara a... que parlàvem abans de la física quàntica. Sí. Tot i que aquestes disciplines estan relacionades. Com deies abans, clar, em depèn de qui no li puc dir, t'estimo, o a vegades si un em cau malament... No, a mi no me cau ningú malament, me cau al revés, la majoria de la gent me cau bé, en principi.
El que passa que jo li dono molta importància a les paraules i crec que és, que és com una mica de canvi de significat en el sentit de que estimar en català és amar, és querer. Mm-hmm. I en canvi, doncs, quan en castellà dius és, que estimes, això és molt estimable, estimo, pues és d'apreciar i això. Llavors, pues, bueno... Sí, no, sobretot ho deia per... Perquè allò, allà on posem atenció, allò creix. Llavors, si jo poso atenció en un problema, si jo poso atenció en una situació que a mi no m'agrada, i jo m'omplo a nivell mental en processos sobre aquest fet o sobre aquesta situació, i el meu món es torna a això. Si entenc que el que és de fora jo puc veure-ho d'una altra manera, sí, que canvia la manera de veure les coses i les coses sí, canviaran, com deia el Gandhi. Si jo puc observar des del no judici, pot ser que alguna cosa no m'agradi, però si jo observo des del no judici, jo canvio el meu estat intern. Si jo canvio el meu estat intern, estic projectant un altre tipus de realitat, perquè amb l'exemple que posava la Pilar, nosaltres, això està comprovat ja per la ciència, emetem un camp electromagnètic, sí, sí, que sí, va més enllà del nostre sí, cos. Afectem fins a un cert punt i amb les persones que entrem en contacte pot arribar aquest camp. Llavors, els nostres pensaments i les nostres emocions tenen una influència en la realitat, en la nostra realitat. Llavors, aquest psicòleg de Hawaii, sí que explica el Joe Vitale, que a mi m'agrada molt el Joe Vitale, sí, i l'he seguit molt, amb la seva manera de pensar i amb la seva manera de sentir estava influint amb la realitat. És a dir, tracta una persona per el que pot arribar a ser i veuràs que com aquella persona canvia. Sí? Nosaltres també tenim molt a veure amb les relacions que tenim amb les persones i amb les relacions que no són tan bones. Si jo canvio la visió sobre aquella persona i sobre la relació i començo a pensar en el que sí pot anar bé, normalment que hi haurà un canvi perquè estic sembrant a nivell de pensament i de sentiment en aquesta direcció. Llavors, tal com pensem i tal com sentim, actuem i tal com actuem, recollim resultats. I al revés també pot ser? L'efecte contrari del que explicava la... Sí, bueno, sí, si penso en negatiu, estic sembrant això. El que estic pensant és a dir... Ara imagina't que aquells fa l'efecte contrari, doncs que sortiran pitjors encara. Les persones negatives, diguem... No, els presos que estaven a... Bueno, però si el senyor lo que le comunica és sí, serenitat i és... Sí, clar, però, és el que no, comunica, no. Sí, el que passa que los això li comunica agressivitat o clar... Sí, bueno, sí, però això està demostrat. Sí. Això està demostrat. Tu mira un combat de boxa. Què passa amb un combat de boxe? La gent crida, pica, fes això! O l'agressivitat que es desenvolupa, que això n'hem parlat moltes vegades amb el Pepe, en un camp de futbol amb nens de 8 i 9 anys. Sí. Si els pares comencen a pica, fes això, fes allò, allò que va en un camp de batalla. Sí. No, des de la distància. Des de la distància. Sí, bueno, aquí entraríem, sí, entraríem potser més enllà, però també... Sí, sí. També això s'ha comprovat, també hi ha hagut algunes ciutats del món que s'han fet experiments, com persones meditant perquè hi hagi pau a la ciutat i hi hagi un desenvolupament natural i saludable, i com aquelles setmanes que s'ha fet ha baixat l'índex de criminalitat amb un tant per cent molt elevat. I al revés també, mira el Donald Trump, està creant agressivitat a distància. Sí, sí. Però este està fent, està cooperant en fets, no en la mente només. Què volies, l'eneagrama primer o la física quàntica? La física quàntica seria això. Sí, la física quàntica, no sé si heu llegit un llibre que es va fer molt famós, que va sortir el 2006 i que també va ser pel·lícula, El Secreto, que diu que nosaltres creem la realitat conscient o inconscientment, però a través dels nostres pensaments i el que sentim, creem la realitat. Sí que així és com funciona l'univers. Bueno, ho podem creure o no ho podem creure, yeah, però si anem aprofundint en aquest tema, veiem com si hi ha una relació directa entre pensament i sentiment i realitat. Doncs la física quàntica explica aquesta interacció nostra amb l'univers i amb la realitat que experimentem i com de quina manera podem assolir la realitat que desitgem a través de generar uns nous pensaments i unes noves emocions des de les quals engendrarem, sí, sembrarem una altra realitat. No és física d'equacions. No, és que no veia la de l'Ignacio. Sí, el que passa que hi ha una cosa. Si tu no canvies, si tot canvia, però tu no canvies... Sí.
res no canvia. Això és de Einstein, això. Però és que és veritat. Sempre tenen el meu resultat. No, no, perquè si la, per molt que a vegades facis, ves que o poder que, les, que no tothom està obert a rebre totes aquestes coses, perquè a vegades fas molt i si tot igual, perquè si la persona no canvia, si la persona no coopera amb això... Sí, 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 clar, cada un és amo de la seva voluntat i de les seves creences, sí? El que diu la física quàntica és que aquesta taula que experimentem com a material, o aquest cos, sí, aquí experimentem el món com a material, mirat a escala subatòmica, és a dir, molt més petita que un àtom, pràcticament tot és energia, i si té energia té una vibració, té una freqüència vibratòria. Llavors tot el que hi ha en l'univers té una freqüència vibratòria, i pensaments i emocions tenen una freqüència vibratòria, i segons siguin aquests pensaments i aquestes emocions, amb freqüència vibratòria contacta, s'atrau amb freqüència vibratòria igual. Llavors, segons els pensaments i les emocions, segons aquesta freqüència vibratòria que estic vibrant, em trobaré amb persones, situacions i experiències amb consonància amb aquesta vibració. Llavors, és de vital importància generar pensaments i emocions saludables, sí, amb concordància amb la vida que vull experimentar. Perquè se para un poc a pensar les persones, també. El problema és que algú es para a pensar, si hi ha coses que precisament diria, para't a pensar això, para't un moment a pensar, perquè la gent va molt de pressa amb tot i no es para a pensar, a raonar i a dir, tranqui, a veure, com és això, o sigui, a meditar, a pensar. Digues, sí, Pepe. Però, no, jo crec que... Tot això s'està escoltant. És molt maco tot això, però... No? Però a mi la impressió que molt va acompanyar de l'ambient en el seu moment. O sea, no és el mateix ir tranquil per la vida si tienes un ere encima del cap. Estàs en un moment d'una crisi bestial. Claro. Este no ara com Catalunya con el procés, que coges unes coses, no tiene que usar... una cosa que l'altra, però sí el sentiment i l'estat d'ànims. Sí. Moltes vegades un tio que és molt tranquil, en segon que moment, per aquestes circumstàncies externes, que no té res que veure amb ell directament, pues és que hi ha més crispació. I existeix això de, una mica el que deia la Pilar abans, no? De mi cago un sospedrín i tal. Jo crec que això està a l'ordre del dia. Lo important... Lo important és reaccionar com ho va fer la Pilar. Contar fins a 10 o fer el... Bueno, a veure. I passa bé, no passa res. Vinga, va, no, no passa res. Això és fàcil, en teoria, de fer, però no se fa. En aquests moments... No és tan fàcil, eh? No és tan fàcil, sí, perquè el primer que et surt és dir, bueno, ja... Sí, la primera reacció. Però això, exacte. Això, o, per exemple, la Xusa, ella ho veu, tu ho veus cada dia, perquè els malalts... Sí, clar, però un malalt que li no passa res o dos, o un malalt... Però la malaltia amb una actitud positiva... Sí, però una actitud positiva, mentre surten bé, marcadors, mentre surten bé, mentre la persona està bé, però quan la persona té males notícies i el que s'ha de preparar, pues, a lo mejor per morir, o per estar tranquil, o per afrontar el final, per totes aquestes coses, això no hi ha... Però, no, però... Que sí que hi ha, sí que hi ha, però no a tothom. Clar, no a però, tothom. Però el Pepe, jo crec, jo comparteixo molt el que diu el Pepe, la situació personal d'un mediatitza molt la relació amb el seu entorn, això és veritat, però a més està demostrat des de la psicologia social, no? L'impacte que genera la societat respecte a l'individu depèn del moment que es mogui, no? Bueno, saber esperen, gestionar no? Tot això, sí, la cosa gestiona això, bé tot això. Depèn dels recursos propis que cadascú que tingui. Clar, hi ha gent que pot gestionar, hi ha la gestió bé de les emocions. Que i la gestió, aquí, no? Sí, això és molt important. Bueno, hi ha gent que té capacitat de gestionar les emocions, hi ha gent que té capacitat de gestionar el conflicte, hi ha gent que té capacitat de gestionar, no?, l'enfrontament, i hi ha gent que no. Sí, això depèn molt dels recursos propis. Si a nivell de col·lectivitat té recursos suficients per fer-ho conjuntament, fantàstic. Si no, doncs ho menja amb patates rosses. No? Ja. Jo el que sí que trobo és que, a part dels recursos propis aquests que tu dius, que jo els veig totalment necessaris, hosti, estem en una societat que és molt complexa. És a dir, que cada vegada és això, més competitiva, més tensa, més en dificultat de trobar aquells espais, no?, de relax, cada vegada fent les coses més de pressa, més ràpid, tot és, no? No, i llavors, això, hosti, com... Bueno, que... Som capaços de complementar. Ah, hi ha diverses coses, clar, que deia el Pepe, jo ho entenc, i tots en algun moment a la vida ens hem trobat amb circumstàncies que ens desbordaven i que igual no sabíem com afrontar-les, sí? De fet, els que hem estudiat aquestes coses ha sigut així, si no ja estaríem fent una altra feina, sí? Per això ens hem, per poder-nos entendre i per poder gestionar aquestes coses, hem tingut la intenció d'aprofundir en aquests temes.
El que hem d'entendre és que les circumstàncies són les que són, això és cert, i de vegades poden anar en contra dels nostres desitjos, i que sé, una malaltia, un ERE, o un no saber, o no estic ingressant els diners que em fan falta, no m'estan pagant, a la hipoteca... Sí, hi ha moltíssimes coses que poden generar estrès. Ara bé, dintre la dificultat que hi pot haver en aquesta situació, el que hem de fer obligatòriament, si volem que canviï la situació, és canviar els pensaments. Perquè si jo em segueixo enfocant en el problema, no canvia res. Sí? I el meu estat no canvia, al contrari, que la meva preocupació i el meu estrès va augmentant. Llavors, la meva capacitat on està? En comptar fins a 10, respirar i començar-me a enfocar en una solució, començar-me a enfocar en allò que realment desitjo i que vull. Perquè si ho faig així, poden haver-hi canvis, però mentre estic encallat amb el problema, no hi ha canvis. Llavors, hi ha un problema. Té solució? Sí, doncs ves per la solució. No té solució? Doncs tampoc és un problema. Sí, és algo que ja està fet. Llavors, enfoquem-nos cap a el que sí depèn de nosaltres. I el que dèiem, el que també has comentat un moment, lo de la mort, per exemple, amb la física quàntica, la Maria Dolors Obiols, si hi ha una part de la seva sessió que precisament parla de la mort, i ja en parla des d'una altra perspectiva, no la mort que entenem o que s'ha entès fins ara o que entén la gran majoria de persones, sinó més aviat com un trànsit i, com hem dit abans, que tot és energia, doncs una transformació. Sí? L'energia es transforma, llavors nosaltres, des que ens movem i podem parlar i podem executar aquí en aquest món físic, doncs hi ha una energia. Llavors el que passa és que canviem d'estat. Sí? I el que parlàvem de l'estrès i que de quan ens llevem al matí l'embús i que dèiem, bueno, si sortim 5 minuts abans de casa, igual el trànsit ho vivim d'una altra manera i anem en un altre estat. Perquè sí, anem amb presses. A mi em sembla una idea genial, però em sembla més genial encara llevar-me 5 minuts abans i durant aquests 5 minuts primers, sí, fer unes respiracions, sí, per estar tranquil, sí, per començar el dia tranquil. És que Pilar, potser no, ja no som nosaltres, sinó són els altres que també van estressats, perquè la Pilar es va trobar amb aquest senyor, no, que estava allà, sí, però... va pitar... interpreto jo, sí, és que el sap que se trobarà com això. Per això. Perquè és el dia a dia. Ah. Però si tu ja saps, te autoconvences de que te vas contar con ese problema, lo trobaràs com una cosa normal. No te, sí. no estàs en tensió, perquè saps que te trobaràs el lío igualmente. Si vas virgen y te metes allá, entonces empiezas a jurar como todos. Si tú ya te has hecho la idea... Te veo tenso. Me trobaré con aquel lío, ya lo has asumido y vas más tranquilo. Con esto no es que suceda nada. Tendrás un problema, tendrás un lío, a mí me parece... La mente no te pone a... No, envía-li cosas porque está tens. No, però us expliquem una cosa que amb la doctora Obiols n'hem parlat diverses vegades i que no entra, evidentment, en aquest curs, però que entendreu perfectament. Jo faig un paral·lelisme bastant gran amb tot el tema dels oponoponos i d'aquesta tranquil·litat i de tot això, amb l'Evangeli. Si us mireu els evangelis, estima els altres com t'estimes a tu mateix, ah. I molts dels missatges que donava Jesús en els evangelis, i que llegim els evangelis, és que ben bé lliguen molt amb tot aquest tema de psicologia. Ell no parlava d'energia, li posaven un altre nom, però vaja, anava molt amb aquesta branca de que les persones tinguin el seu espai, que sàpiguen estar als llocs, que es guafin amb tranquil·litat, que és el més difícil del món avui en dia. Ara, la clau és estimar, no? Sí, però si estimes, no fas mai mal a ningú. Sí. O sigui, que la clau, la paraula clau, és estimar. És difícil perquè ningú ho pot fer per nosaltres, però el gran avantatge és que depèn d'un mateix. Llavors, jo si em llevo i faig 5 minuts de relaxació, de meditació, agraeixo un minut d'agraïment pel que tinc, i a continuació repasso els meus objectius a la vida, aquestes 4 coses són importants i me les recordo, i si les tinc per escrit, per la ment inconscient encara té molta més força, són 7 o 8 minuts, sí, que puc dedicar al matí a això. Si jo faig això cada dia, imagina't una persona que no fa això, sí, que es lleva, sona el despertador, ui, ha de treballar, ui, se'n va, o una persona fa això cada dia. Sí, sí. Imagina't al cap de 10 anys quina creus que tindrà una vida més satisfactòria. I al cap de 20 i 40 i... No, però és que el sol fet d'entrar a la feina, fent una miqueta això que diu ell, no és el mateix que una persona entra i dir, bon dia. Sí. Una altra diu, bon dia. Només amb el to de veu canvia una bestialitat. Perquè entra un jefe
a l'empresa, bon dia, ja tots diuen ui, ui, avui, ja crea una tensió de que tothom ja està, bueno, ja es posa nerviós. I tu què? No? I tu què? O en una aula. Jo crec que en general, no? Jo crec que en general la gent no va tan, com tan mala psicosa, no sé, jo poder... Visc en una altra... Ell està en una altra realitat paral·lela. No, jo estic en la realitat. Jo ja faig això que diu ell, però, bueno, d'una altra manera. Jo estava pensant en això, a vegades, això que dius tu, eh? Jo això de la gel de matí i les inspiracions, tot això no he fet. Però dius, me'n vaig a Barcelona. Jo vaig molt sovint a Barcelona al dematí a primera hora. I com m'he trobat amb molts marrons a l'entrada, dic, t'ho agafes en temps... No? Arribes abans, esmorzes tranquil·lament i després vas a la reunió que deia la Pilar. Bueno, clar, i no has fet les respiracions, però vas tranquil, relaxat, content amb tu mateix, mirant els pajaritos, i arribes al davant als túnels i arribes a l'avinguda aquella de Via Augusta i aturat 3/4 d'hora. Pues abre la ventanilla, no? I le dius... Quina diferència entre aquest procés que tu has fet anterior o jo que no ho he fet i estem allà 3/4 d'hora aturats, arribarem tard a la reunió... No? Deixa'm afegir una petita cosa que volia dir abans. Però és que, i sin desallunar-te no, però és que el que deia la Pilar del Trump... Sí, com ho gestiones? Donald Trump, vale? perquè ho veiem. Anys enrere, quan no hi havia tanta informació en internet, ni mòbils, perquè, clar, per exemple, l'1 d'octubre va volar amb els mòbils tota la informació... Dic això ara, en aquest moment. Però les teles, la ràdio, tu fots RAC1, fots a COPE, no sé, qualsevol cosa. La SER. La SER, no, que són diferents. I tu vas amb el cotxe, estàs allà als túnels, i sents la SER, o sents... I ja t'estan dient coses, t'estan fotent amb la llet. I arriba als túnels, i allà ja... Surt que pago, encara tinc cua. Clar, tu surts amb aquests 7 o 8 minuts de casa, relaxat, però et fots de mà, hòstia. Bueno, perquè és una actitud. Sí, però ha durat 30 minuts. És una mica l'únic. Però jo crec que... Us ha parlat de realitats paral·leles i no li heu fet cas quan us ho ha dit. Què passa? Que nosaltres anem al conflicte d'avui. Sí que surto i me'n vaig i trobo cua i arribo tard allà on vull anar. I el que estic proposant jo és fer-ho d'una manera continuada. És com aprendre un idioma o posar-se en forma. No en un dia perquè vagi a classe d'anglès no aprendré anglès. Però si jo hi vaig cada dia i me'n vaig a Anglaterra o als Estats Units un mes i practico, el aniré millorant. Llavors, quan a mesura que nosaltres anem millorant això, les circumstàncies també es transformen. Per quina raó? Perquè el que nosaltres veiem amb l'altre, el que ens desperta una altra persona, si ens desperta emoció o una situació, realment està despertant un estat intern nostre. És a dir, si jo veig una persona i sento odi, sí? No és culpa d'aquella persona. De fet, parlem des d'un punt de vista que no hi ha la culpa. Jo, al veure aquella persona, se m'està despertant en mi, per tant, l'odi el sento jo. Bueno, depèn del que t'hagi fet abans, aquella persona. Entenc que som humans i tenim emocions. Sí? Llavors, si jo veig alguna cosa molt agradable en una persona, en el fons està despertant alguna cosa en mi. Jo percebo alguna cosa, sí, aquests estímuls, aquest processament inconscient que tinc jo fa que se'm desperti aquesta emoció, però l'emoció està en mi, és a dir, l'emoció no està allà amb aquella persona, no està amb el trànsit, està en mi. Jo no soc amo del trànsit, però sí que soc amo del que sento i puc gestionar-me. Llavors, no sé si ho coneixeu, hi va haver un, crec que era psicòleg, no recordo si psicòleg o psiquiatre, o Viktor Frankl, que va estar a la Segona Guerra Mundial en un camp de concentració, ell era austríac, i parla de com allà les passaven canutes, poc menjar, treballant en unes condicions sota zero, extremes, veia morir companys, i ell allà va dir, bueno, començaré a posar, en un moment donat, quan ja estava cansat de patir, començaré a posar en pràctica l'enfocar-me en els objectius. I des d'un dia va començar a imaginar-se el futur, que tornava a Àustria, que es reunia amb la família, que estava amb salut, que sortia, i el fet de viure a dintre un camp de concentració, que és molt més exagerat que el que ens podem trobar segurament nosaltres aquí amb el nostre dia a dia. Va començar a entrar en un altre estat, i què va passar? Doncs que inclús els guàrdies el van començar a tractar diferent, que van començar a canviar la situació allà, li van donar com un càrrec allà dintre, inclús li anaven a consultar coses, al final el van agafar com d'ajudant i tractava inclús persones dels propis alemanys. Sí? I va haver un canvi espectacular en el seu desenvolupament allà dintre el camp de concentració. Això passa també si veus la pel·lícula La vida és bella, sí. Que és la vida del Roberto Benigni, amb un camp de concentració, com aquell home aconsegueix que el seu fill... No se n'adoni que està vivint sí, sí. El més terrible. Llavors, que pot existir. El poder que tenim nosaltres...
El poder que tenim nosaltres és el d'enfocar la nostra ment cap allò que volem i gestionar les emocions per tenir les emocions adients per lo que volem experimentar. I ja sé que és més fàcil dir-ho que fer-ho. Està clar, tots ens trobem problemes. És un hàbit, també, és un hàbit, eh? Sí, però a mesura que ens anem... Sí, però és anar-se entrenant, anar-se entrenant, i cada vegada que fa que pugem la vibració i cada vegada jutgem menys coses i, per tant, com que jutgem menys, estem més bé. I el principal beneficiat som nosaltres i, de rebot, a tot l'entorn amb qui interactuem habitualment. I ara que parles de les vibracions, lo de la lectura de l'aura té a veure amb les vibracions que emetem? L'aura és, què és exactament? És l'energia que emet al revés. Abans d'acabar de l'eniagrama, que no ens ho podem deixar. I l'astrologia psicològica. Ui. Així, doncs, rapidets. La lectura d'aura. T'ho explicaria molt millor la Lucía Terol, que és l'especialista, però nosaltres, com hem parlat abans, té una relació amb el que hem parlat, tenim com un camp àuric, sí? Llavors, aquest camp àuric, hi ha algunes persones que són capaces de percebre'l. Bueno, si estéssim ben nets, sense pensament aquest que tant hi ha condicionat, potser, si ens entrenéssim, tots ho podríem veure, sí? Però més que aprendre a llegir l'aura, el que sí que es tracta aquesta classe és d'entendre'ns i percebre la nostra energia, el nostre estat que estem, i ser més conscients del nostre camp energètic, sí? Uh-huh. Llavors, l'astrologia psicològica. L'astrologia psicològica és una disciplina que què fa? En el moment del nostre naixement, ja es fa una fotografia de com està tots els planetes al voltant de la Terra. I l'astrologia descriu quina relació hi ha entre les meves creences, la meva manera de viure la vida i inclús potser coses que hauré d'experimentar amb aquesta fotografia, sí? Com mantenem els pagesos planten les cebes amb una lluna, amb una altra, sí? Quan passa segons quin planeta hi ha una influència o una altra. Doncs el moment del nostre naixement, que és un moment de transformació molt poderosa, segons estan situats els planetes, ens indica, sí? Com, no és que ens condicioni, ni que, però és com un mirall de nosaltres mateixos. Llavors, a través de l'astrologia ens podem conèixer moltíssim més. Ens dona molta informació sobre nosaltres mateixos que conscientment no sabem. Aniràs amb l'astròleg, amb l'Ivan, i et mirarà la teva carta astral, si hi ha programes que calculen com estaven els planetes a l'hora i moment i lloc de naixement teu, i et dirà, ostres, tu tens el sol aquesta casa, o tens la lluna o Venus aquí. Això indica que, per exemple, la teva fortalesa és aquesta, i et dirà, tu segurament ets molt bo amb això. O la teva debilitat o el teu conflicte en la vida segurament ha estat aquest, sí? Perquè està, és una mostra de com som per dins, i crec que és una eina d'autoconeixement molt gran. Però llavors dues persones a la mateixa carta astral tindrien que ser bastant semblants, i sí, moltes vegades són molt diferents. Sí, però haurien d'haver nascut a la mateixa hora. Bueno, jo penso que aquesta no crec gaire. Són els bessons, però fixa't. No, els bessons no neixen a la mateixa hora. No. Dos minuts. Sí, depèn de quins. Però, bueno, els siamesos, sí. Però sí que és cert, per exemple, els bessons tenen, bueno, comparteixen moltíssimes coses. Hi ha un vincle que és molt especial, diferent. Això és normal, però no per la carta astral. L'eniagrama. No, el que passa que també és lògic que influeixi. Jo no dic que no sigui cert el que estàs dient, però que ha d'influir també el lloc on tu has crescut, l'ambient on tu has de creure i tenir una base científica. Has desenvolupat i t'has format, no? Perquè la teva personalitat es forma amb tot el que vas adquirint des de ben petit, la manera que et tracten a tu, de tota la informació que reps. Però això també està descrit a la carta astral. Bueno, doncs que, clar, donaria per molt... Però la carta astral no pots saber què em passarà. Sí, pots saber en el moment puntual, no, però hi pots però tenir un... Segons Edip, rei, si tu veus l'obra de teatre d'Edip, rei, té tota la vida marcada per la carta astral que li fan els astròlegs. Sí, és que jo no crec gens ni mica. Sí. Però jo no tinc la veritat absoluta. Jo, més que res, convido a que ho experimentem i que ho comprovi cadascú, perquè, de fet, també és molt legítim que cadascú tingui les seves creences, però sí que si entrem en aquests temes i entrem en l'astrologia, veurem com ens reflexa moltíssim amb nosaltres. I llavors, a mi em pot haver passat alguna cosa de petit, com conec algú, per exemple, la mort d'un pare, i l'astròleg li mira la
carta a l'astral i diu, ostres, tu, aquí amb els pares t'ha passat alguna cosa, tens un problema o hi ha un conflicte emocional amb aquest tema, i és una persona, per exemple, que s'ha quedat sense pare als 6 anys. Sí? No té que ser la mort, però aquell camp, aquella àrea de la teva vida es veurà afectada. A mi no m'ha encertat gens, res, bueno, ni una sola cosa. Jo et convido que et posis en contacte amb l'Ivan. Depèn de qui tu fas. No, no, perquè... No. Va anar amb el becari. Crec que en les mèdiques pot haver alguna cosa... El 26 de gener hi ha xamanisme coaching amb la Neus Miró i el Salvador Companyó. Com dèiem, l'1 de desembre, física quàntica amb la doctora Maria Dolors Obiols. El projecte Sentit d'Arbre Genealògic el 27 d'octubre amb el Gerard Ros. El 12 de gener, minimalisme, lectura de Laura amb la Lucía Terol. Psicologia conscient el 20 d'octubre amb l'Oriol Tarragó i la Carme Casanueva. La quinesiologia, freqüència vibratòria amb el Juancho Cortés el 15 de desembre. Hem parlat de l'astrologia psicològica de l'Ivan Álvarez el 10 de novembre. I els oponoponos, l'abundància i l'Enneagrama el 24 de novembre amb la Ingrid Antolino. Tens un minut per explicar què és l'Enneagrama. Un minut. L'Enneagrama és l'estudi de la personalitat. I llavors, persones que es van dedicar a l'estudi de la ment i dels comportaments humans van arribar a la conclusió que hi havia 9 tipus de personalitat. Aquí cada un de nosaltres som un d'aquests tipus. Si se li va donar un número 1, 2, 3, fins a 9. I llavors també és una eina d'autoconeixement. Hi ha uns testos per contestar i bueno, es pot aprofundir tant com es vulgui i llavors jo entenc que sóc un... Tenim també de d'altres, però principalment d'aquest número, d'aquest tipus de personalitat. I això fa que m'entengui a mi i que pugui entendre si jo sóc un 5 i ell és un 6... igual jo xoco amb ell amb la feina, però quan jo entenc com funciona un 5 i entenc com funciona un 6, és com, ah, ja ho entenc ara perquè ell ho veu diferent, sí? I l'acceptació millora i, bueno, augmenta el meu benestar i les meves relacions i l'interactuar amb tots els altres. Mm. En política es veu molt bé, això. Sí. Els del Barça, amb els del Barça també es veu. Escolteu, moltes gràcies, Salvador, per estar avui a la tertúlia biodesenvolupamentconscient.org si voleu saber més coses, i el 10 de novembre la propera xerrada. Enhorabona per aquest curs, és fantàstic, de debò. I el que diu, que és possible canviar la teva vida si tens les eines necessàries, de ben segur que és així. Moltíssimes gràcies per estar avui a la tertúlia. Gràcies a tots per acompanyar-nos i demà doncs, estarem aquí, a Canal Taronja i a Ràdio Manresa, amb més tertúlies. Que tingueu molt bon dia. Adéu-siau.